Sí. Llavors... classe sèptima, el tercer classificat, Joaquim Fernández. El segon classificat, Joaquim Batlle. Ha tornat amb dos motos, tongo. L'Ajuntament de Sant Feliu també. I el primer classificat, Blas Sánchez. Bueno, pòdium també, ple. I ara tenim la classe 8, el tercer classificat, Carles Salinas. Antònia. El segon classificat, Joan Navarrete. El jutge de Pau de Sant Feliu. I el primer classificat, Pere Oradell. El senyor Caula. I ara tenim a la classe 10 el segon classificat, Pere Gironès. En Casar, col·laborador de Sant Feliu. Per l'any que viene habrá que poner unas maletas a la moto. I el primer classificat de la classe 10, Josep Puertas. Bueno, llavors el quart de la... són tots ja? Sí. El quart de la classe 8 tenim en Lluís Mengual. Lluís Mengual! Vinga, Lluís! Que jo el faig. És el que... El quart de la classe 6, Jordi Casajoana. És de la misma manera. Casajoana no hi és. I el quint, Jordi Capell. I ara tenim el quart de la classe 3, Carlos Golano. Quin classificat, Sergi Colomer. Sis classificat, Antoni Font. Font. Set classificat, Francisco Puig. El Francisco Puig, el set classificat. I el vuit classificat, Joan Josep Busquets. Em sembla que tots teniu algun trofeig. Si hi ha algú que m'hagi equivocat o me l'hagi deixat, sisplau, queda algú? Classificat de l'escratx de quarts, en Pere Gironès. Aquests ja són els que han guanyat la carrera. I el primer classificat de quarts, Josep Puertas. Molt bé, primer i segon. No hi ha res així. I ara tenim... Ara tenim el primer classificat, guanyador de la pujada de Sant Feliu de Codines. Classificació escratx i guanyador total, Sergi García. Senyor alcalde de Sant Feliu, li fa entrega la seva distinció. Segon classificat, Miguel Murillo. I tercer classificat, Jaume Sureda. I ara sí, ja crec que hem acabat el repartiment de premis. Sí, ja està. Bueno, doncs, res més. Agafem les motos ara, suposo que la gent ens tornarà a baix, al municipal, eh?
i sortirem. Nois, ara ens anem a buscar els revolts, el municipal ens acompanyarà com han fet, i baixarem la baixada abans, fins baix, Nosaltres ens despedim de vosaltres, bon viatge, i fem un plan bé, si deu molt. Bueno, veiem que es va retrobant. Llavors, per aquí també vol tot Toni Font, que també es coneix. L'home que l'ha fet per aquí, Ricard, què tal? Ei! Bueno, aquí veieu la foto del Ricardo. Que t'ha firmat el llibre? Bueno, la foto que pujava. Aquelles mítiques pujades. Allò, i ara hi fa un petit autògraf. Perdó. I llavors, a davant dels motoristes que hi ha aquí, que rubriquen... Bueno, poseu-vos aquí, hi ha l'amic Toni Font aquí, amb el Ricardo, i t'hem de dir... Ricardo, posa't aquí. Surt del mig, sisplau! Surt del mig! Bueno, doncs, amics, aquí teniu el Ricardo. Ricardo, vine cap aquí, Ricardo. Un aplaudiment per ell. Un aplaudiment per ell. Perquè ens ha sortit aquest dia. Avui en Freddy i companyia han fet una bona labor perquè es recordi més el motorisme d'avui dia, que l'Eduard Carola és un gran corredor també, de pujades, de circuits, també tocava totes les especialitats. Que la seva senyora és aquí, li donava un condol i que sàpiga que estem agraïts. Només hi hem trobat els índios. Això sí, en Toni, perquè et recordis aquest dia, el motoclub et fa un segon obsequi, perquè s'ha fet... Olé! Bueno, i ara, doncs, nois, podríem passar ja a la part crematística, que és el dinar. Suposo que se'ns ha fet una mica tard ja i potser tindrem l'arròs passat. Però gràcies a tothom els que heu estat aquí, que demostreu que el motorisme no morirà mai. El motorisme de joves, el motorisme de grans, i tots estem aquí. Veieu l'edat que tenim nosaltres fent el tot d'un aquí, però els motoristes som així. No som així, no som res. Gràcies per tot i fins ara. Motoclub Manresa us dona les gràcies per haver vingut. Adéu-siau. El dia de l'esmorzar, 150. El dia de les carreres, la gent que veieu a la taula i dos o tres més. Tot el pes del motoclub.